La posada en marxa del corredor mediterrani serà clau per a la creació de nous llocs de treball en la comunitat, especialment en els sectors productiu i logístic. Per això, en l'acte de defensa del corredor mediterrani organitzat per UGT, la consellera d'Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, reivindicava la necessitat d'accelerar aquestes obres per part del Ministeri de Foment. Nosaltres, els valencians, volem una infraestructura de primera, no un tercer fil. Volem ser competitius. No es pot oblidar i no podem donar l'esquena el govern d'Espanya ara en funcions i el Ministeri de Foment ara en funcions a una comunitat que, com publicava fa poc l'AIREF, estem liderant el creixement econòmic. Així mateix, la consellera Salvador exposava com les regions de l'arc mediterrani reivindiquen la fi de la visió radial i centralista de les infraestructures ferroviàries. L'aunar esforços en les comunitats autònomes de la regió de l'arc mediterrani per tal d'impulsar i comprometre'ns i apostar per una infraestructura que és fonamental. L'augment de les exportacions via ferrocarril és una assignatura pendent des de fa anys que comportaria grans beneficis per al sector productiu de la Comunitat Valenciana. Per això, la Generalitat no cessa en el seu esforç per reivindicar les infraestructures necessàries.